El jutge del cas Palmarena, José Castro, critica les contínues filtracions a la premsa que s'han fet des que es va aixecar el secret sumari. Després dels escorcolls a la casa de l'expresident Jaume Matas, que està imputat en aquesta causa, el missè de Matas, Rafael Parera, ja va protestar per la publicació a diversos mitjans de comunicació de documents i declaracions que formen part del sumari i investigació. Ara, amb el seu escrit, el jutge Castro dona la raó a Rafael Parera i assegura compartir amb ell l'indignació per les filtracions. No obstant això, José Castro precisa que la seva advertència no va dirigida als mitjans de comunicació, sinó a les parts implicades, que actuen com a fonts d'informació. Per evitar noves filtracions, el jutge ha ordenat que els vídeos i fotografies obtinguts als registres domiciliaris estiguin custodiats a la secretaria del jutjat, on s'hauran de desplaçar les parts implicades que les vulguin consultar. Castro argumenta que totes aquestes filtracions dificulten el procés d'investigació.